El bon temps ja el tenim amb nosaltres i això també ho tenim avui en aquesta taula amb aromes de primavera. Didac Valera, què tal? Molt bé, gràcies per rebre'm. Només que tinguem sàlvia, tinguem tomàquets, a mi ja em transporta l'estiu. Sí, la sàlvia, per això aquesta no te la pots menjar, aquesta és la sàlvia farinària. Aquesta és per fer decoració, mentre menges el tomàquet. Per veure-la, i és del temps de la calor, totes dues, igual que la canna, igual que la begònia, i sí, gràcies a la calor les tenim totes aquí sobre la taula avui. És que és veritat que és una d'aquestes plantes que a vegades ens transporta, no diria que falsament, però ens transporta molt a la Toscana, a la Provença, i aquí també en tenim. Correcte, sí. Diríem que són aquest tipus de plantes que les assimilem molt al temps de l'estiu. Hi ha hagut molt de cine, hi ha moltes fragàncies que ens posem, és una planta que la veiem en els nostres jardins, per tant, ella té la venda assegurada, ella ja no ha de fer res més, és un producte molt eficaç a nivell màrqueting, però sí, la veritat és que ens encanta veure-la i és com que, igual que quan veiem també la platja i el xiringuito, que suposo que tot és un producte que el tenim molt clar mentalment. Però no ve sola, ara ho deies, i ve molt ben acompanyada. Ve molt ben acompanyada. Jo aquesta sortidet senzill que us he portat és un dels més mítics per mi de l'estiu. La canna és com el lliri d'estiu i el lliri d'hivern. La begònia n'hi ha de moltes varietats, és un dels gèneres més nombrosos de plantes del món, perquè el gènere begònies és super extens, i aquesta és una de les que a mi em fan vibrar. La begònia bulbosa, que a l'hivern es mor a la planta, però queda el bulb, i dona plantes tan pel meu gust, exuberants com aquesta, amb una flor doble de color apricot, que després també tenim per aquí un vídeo que parla també dels albercocs, però aquest és un color d'aquest estil. I camuflat, i teniu una planta d'hivern, però que clar, comença a treballar-se ja al seu lloc. Exacte, això és el que serà una planta. Mentida, ara ja és una planta, però el que vull dir és que serà una planta en test, amb flor, que quan arribi el temps de l'hivern farà les delícies de balcons, farà les delícies dels parterres i farà que hi hagi gent, com algú que tinc aquí a prop meu, que en llueixi alguna en el seu balcó, no? I és el moment de sembrar-la, perquè, com dèiem, a l'hort no tot és immediat, la majoria de les coses volen el seu temps i normalment no és un temps que sigui curt. I ara és temps de sembrar ciclamen. El ciclamen d'aquest hivern proper el plantem ja aquesta setmana, l'anterior, i durant un mes més encara es pot anar sembrant el ciclamen. I aquest és l'esqueix de ciclamen. En aquest cas, això és un àlios, crec que és un blanc. Doncs aquí tindrem flor blanca d'aquí uns mesos. Sí, senyor. Parlàvem, ara abans de començar parlàvem d'olors, avui portem una taula molt aromàtica, però jo t'he de dir que el que guanya amb diferència és la maduixa, que és la reina del moment encara. Sí, la maduixa és un fruit, diguéssim que la Mediterrània és un fruit que tant pot ser de primavera com de tardor, perquè les varietats remuntants, diguéssim que comencen quan s'allarga el dia, el febrer, març, abril, depèn del lloc concret i si poses plàstic, diguéssim un hivernacle per fer-li abric o no, i són capaces de tornar a remuntar quan s'acaba la calor intensa. Durant la calor intensa estem tinguent uns anys que qui digui que el canvi climàtic no existeix, jo no ho tinc massa clar. El que sí que puc assegurar és que l'escalfament global sí que li està fent una factura cara a la maduixa, i a l'estiu se'ns mora molt la maduixa. Quasi bé durant l'estiu no en podem collir, i és per culpa de massa calor durant el dia i també durant la nit. Però és una planta que ara està acabant la campanya, perquè aquestes calorades que fa, tot i que fa algun dia fresca, el dissabte passat va ploure, i això és com que li allarga una mica la vida. Llavors encara estem en campanya. Ara estem amb una capacitat productiva que, degut a la calor que fa, ha baixat més o menys a la meitat. O sigui, el que era capaç de fer en plena campanya la maduixa, amb clima temperat, amb nits fresques i dies amb certa calor, ara ha baixat ja. Diguéssim que ara això està fluixant, però encara és moment de maduixa, sí. Deixarà el relleu a una altra peça vermella, que és el tomàquet. Que va més cap a la teva esquerra, que és el tomàquet. Aquí hi ha una mostra del cor de bou, que ja fa 2 setmanes que collim, dins d'hivernacle, perquè exterior encara és aviat. El tomàquet exterior es planta a finals d'abril i encara no estem collint tomàquet a l'exterior, però aquest d'hivernacle ja sí, i ja madura amb calor, que és el que li permet que sigui dolç, i això és el més important. Anem cap a l'hort, a veure què ens portes avui. Vinga. Aquí us ensenyo una de les novetats. Ahir vam fer un reel en l'Instagram i ho vam publicar, vaig explicar jo personalment com collia aquests albercocs. Això és vist des de sota l'arbre,
a contrallum, perquè això era molt aviat al dematí, quan vaig fer, que clarejava el dia, encara no ni les 8 del dematí, i és un albercoc de vinya primerenc. Gràcies a ser primerenc ens estalviem les plagues de l'estiu, i és una varietat, no és el Galta Roja, és una varietat dels de color carbassa per dins i color carbassa per fora. Aquests serien els més verds, que encara no es podien collir, els vaig deixar, per això els veiem una mica més grocs. Sí que és veritat que si li toca el sol es veu una mica més la cara vermellosa, que és fruit de que el sol li toqui el fruit. I és màgia, això de tenir un arbre fruiter. Jo, la gent que en el Garden ens compra un arbre fruiter i el planta a casa i pot collir la seva fruita, dir avui està madura, la cullo, me la menjo i és dolça, i s'ha madurat, aquesta dolçor ha sigut fruit de la saba de l'arbre, és algo que quan vas a la botiga i s'ha collit l'arbercoc verd perquè duri a la càmera, perquè es pugui distribuir, perquè arribi a la botiga i no s'estovi i no es faci malbé, clar, no té res a veure. Aquest mateix albercoc collit 5 dies o 6 o 7 abans no té els sucres que té aquí, i això, menjar-te això és una delícia. És com si mengessis una tartaleta, que li trobes el sucre, sense haver-se cuit i sense haver-li afegit sucres. Han sigut sols perquè l'arbre els hi ha donat gràcies a fer la fotosíntesi amb les fulles. I en l'hort, això ho estem tornant a posar en marxa perquè va haver-hi un any de sequera que ens van matar molts arbres i hem tornat a replantar. I el 2017-2018 van ser 2 anys complicats, i havíem plantat molt i se'ns va morir, i ara tornem a estar començant ja la nova collita de la replantada, que era aquest albercoc que us ensenyava, que n'hem collit la setmana passada, i aquesta. I això és que encara estem amb les Mataró Potatoes, o en aquest cas les Cabrera Potatoes, perquè aquest és un camp de Can Serra que avui encara estem collint patates i encara ens queden 15 dies per acabar la campanya ben bé, perquè les últimes que vam plantar, degut que les pluges ens van fer enredarir al moment de sembrar, diguéssim que encara no estan acabades de fer-se i encara els donarem 8 o 10 dies més de temps. Sant Joan serà la data límit. Si per Sant Joan la patata no s'ha collit, al Maresme es pica i ja no es pot conservar i es fa malbé. Vull dir que aquests dies de fresca que ens està fent, de fet aquesta s'està arrencant superbé, perquè el dissabte va caure aquests 20 litres, 22 per metre quadrat, i va quedar la terra amb una saó estupenda que ara per collir i cribar es desfeia com una delícia avui al dematí encara a la terra. I això és l'hivernacle, d'on han sortit aquests cordabous, que aquí us ensenyo el xerri, que també avui l'hem collit i ara se'n veuen pocs de vermells, però el xerri, com ja des de baix va madurant, i cap amunt us volia ensenyar una mica tots els fruits i les... Com que és tot verd es confon una mica, el fruit i la fulla, però hi ha molta producció. En l'hivernacle el que també passa és que ens va molt bé per adelantar, però després quan fa tanta calor, ja que de vegades comença a dir el sol, aquí estic jo i ja fa calor, a dins de l'hivernacle de vegades és un clima massa calorós, que les tomaqueres, agradant-los la calor, hi ha dies que voldrien estar a l'ombra, però bueno, això és un altre tema. I aquí us faig una mica més de vista d'altres varietats, en aquest cas és el cor de bou, germà d'aquest que hi ha aquí sobre la taula, i una miqueta més. Però avui acabem amb vídeos que no són directament de l'hort. De vegades parlem de coses de salut, de vegades parlem dels pesticides i de coses que són pesticides dolentes per la salut que nosaltres fent ecològic no les fem servir, i avui hi havia 2 publicacions a l'Instagram que m'ha semblat molt oportú de portar-les aquí al programa i compartir-les amb tothom. Si no trobeu tomàquets bons és perquè no voleu, realment. Hi ha el Petit Paner, la tomaquera, l'Hort d'en Pau... Hi ha moltes varietats de tomàquets, l'Hort del Dídac també en té. Aquí al Maresme hi ha gent que fem bon tomàquet amb ecològic. I si veniu a veure un pagès que no té res d'herba al terra, és que li ha posat química. Si voleu química, us la mengeu. Nosaltres treballem sense. Si voleu bon tomàquet, ja sé on t'ha de venir. Petit Paner... És això, suposo que esteu cansats d'escoltar que no hi ha tomàquet boia. En Roger, que és d'aquí Vilassar, ell fa molts mercats i alguna cosa li ha passat perquè ha fet aquest reel dient com és que no trobeu, si aneu al súper i les coses venen de lluny i fartes de càmera i fartes de collir-se verdes i transportar-se, doncs al final no tenen bon gust. Si no trobeu tomàquet és perquè no voleu, com vulguem dir. Si veniu a buscar-li el gènere al pagès que està a plaça o que està fent mercats ambulants, el tomàquet que trobareu és un tomàquet que està viu i que és de veritat i que fa olor i té gust. Olor i gust ho podem contrastar, per tant, escolta, si volen tomàquet de veritat se'n pot trobar encara. Exacte. I després en teníem un altre que no sé si està per poder-lo oferir, perquè a València passava una mica el mateix però amb la carbassa. També els companys de la Unió de Llauradors de València, que és l'equivalent a la Unió de Pagesos de Catalunya, també ens parlaven d'una circumstància que just al mateix dia, tant el Petit Paner de Vilassar com els de la Unió de Llauradors de València parlaven de 2 productes diferents però una mateixa problemàtica, no? Estos llauradors tenen un problema. Estos dies es comencen a collir les primeres carabasses al País Valencià.
però ens hem trobat que els mercats estan inundats de carabassa de fora. Argentina, Perú, Sud-àfrica i Senegal. Carabasses que venen de milers de quilòmetres amb característiques organolèptiques deficients i que no compleixen els estàndards de qualitat ni els controls fitosanitaris als que es veuen obligats els llauradors valencians. Bueno, estem en el Mercadona i anem a veure per quan venen les carabasses i de quina procedència són. Acompanyar-me. Ja estic dins del Mercadona i com veieu la carabassa és d'origen de Sud-àfrica i l'estan venent a 3 euros el quilo. Tant la carabassa partida com la carabassa a trossos, que està la venent a 4,60 el quilo i també ve de Sud-àfrica. Anem a veure com estan en consum. Així en Carrefour tenim la carabassa troceada, el quilo costa 5,25 i l'origen és de Sud-àfrica. I bueno, ja estem en el Carrefour, anem a veure així què tal els preus i l'origen de la carabassa. Seguiu-me. I així en Carrefour, com podem veure, el preparador de calabassa està a 3,90 el quilo i l'origen és de Sud-àfrica, com totes les demés. I després, les grans empreses estan pagant entre 30 i 40 cèntims el quilo al llaurador valencià. És una vergonya, perquè en els supermercats està a 3,90 el quilo i, a més, ve de fora. Tenim que donar-li suport al producte valencià, si no, desapareixerem. Una gran reivindicació, la que feu. És que això està passant. Llavors, si anem on no tenim la garantia i no mirem etiquetes, ens pot passar això, que nosaltres plegarem arruïnats i a la gent li prendran els cèntims i el pèl. Dídac, gràcies per ser amb nosaltres. A vosaltres.